Hola, molt bona vesprada. Estan preparats en este temps de magazín a Telesafor? Nosaltres sí, ho tenim ja tot preparat, així, en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Ja sabem que ens agrada vindre així per abordar temes que posen damunt de la taula en este programa. Recorden, ens poden veure de dilluns a divendres en tres edicions diàries, però també per streaming en la web telesafor.com. I durant el cap de setmana també fem alguna repetició que d'altra en la televisió de Gandia i la comarca. Important també per allò de disfrutar de bona imatge. Som l'única televisió que està emitint en alta definició, en imatge de la millor qualitat, per a que vostès disfruten. Avui anem a parlar d'una entitat que està complint el seu 20 aniversari. 20 anys, que es diuen prompte. Parlem de l'associació Parkinson Gandia Safor, un col·lectiu de persones professionals, persones afectades per el Parkinson, que el que volen és treballar per ajudar a aquelles persones que tenen Parkinson, també ajudar a familiars i lluitar per a aconseguir tot allò que consideren just per atendre, millorar l'atenció a les persones, per a que es tinga més en compte amb les persones amb Parkinson. Tenim a la primera plana de responsables d'esta entitat. Es presenta als tres convidats. Com a presidenta de l'associació Parkinson Gandia Safor, Mari Carmen Escrivà. Mari Carmen, molt bona vesprada. Bona vesprada. Moltes gràcies, ja feia temps que no fèiem una xerraeta, anem a posar-nos al dia pel que fa a la entitat. Ens acompanya com a secretari de la mateixa entitat, Pepe Castellà. Pepe, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Tenim a la presidenta i tenim a l'expresident, amb qui anem a recordar com va començar tot allò fa 20 anys amb l'associació Parkinson Gandia Safor, Delfín Gisol. Delfín, molt bona vesprada. Bona vesprada. 20 anys, deia Delfín, es passen prompte, però molta feina per enmig, no? Molts anys i molt duro. Ara, tot el que s'ha fet. Ara en parlarem, de tot el que s'ha aconseguit i el que falta. El més recent que tenim, ara parlarem de diferents activitats, el més recent que tenim, bueno, a banda d'aquest col·loqui, vida honor que ha tingut lloc al Palau Ducal per a celebrar aquests 20 anys, abans va haver una primera gala lírica, amb caràcter solidari, evidentment, que suposa que degués ser una nit fantàstica, amb música i molta gent que va voler aportar, no, Mari Carmen? La veritat és que va ser algo, jo que no sóc molt entès en música, vaig estar emocionat tota la nit. És que no n'hi havia paraules per a explicar aquesta nit tan bonica que va haver. L'ambient que hi havia allí, perquè clar, estem parlant d'una primera edició d'una gala que jo suposo que ha vingut per a quedar-se, però clar, com es planteja aquesta idea de la gala lírica? Comenteu-nos entre tots. Bàsicament, Montse va tindre l'oferiment, Montse Bermúdez, soprano i saxofonista. Exactament, d'organitzar-ho en caràcter solidari per a nosaltres i des de luego va comptar en un elenco d'artistes de primera índole, dos pianistes, tres cantants masculins, tres femenins, i va estar molt, molt bé. L'Ajuntament d'Oliva ens va acollir amb molt de carinyo, ens va cedir el centre polivalent, sí. I en tot moment ens va prestar un gran apoyo per poder portar-ho endavant. Clar, perquè dèiem, té un caràcter solidari fonamental esta gala, no? Perquè sí, l'objectiu sí. És, comenteu-nos. Correcte, captar fondos per a poder donar cobertura a tot el moviment que fem, en quant a teràpies, en quant a ajuda tant a malalts com a cuidadors, molt importants també. Sí, perquè és important, acabem de dir, aquestes dos parts, no? El malalt i els cuidadors, cuidadores, que moltes vegades ens oblidem, no? I és important tenir-los en compte. Fan una tasca fonamental. La veritat és que sí, de fet es fan cursillos per ells, com a cuidar el cuidador, no? Perquè si es crema el cuidador ja no hi ha res a fer. No s'entén un malalt sense cuidador. El nostre criteri és precís que tingui un cuidador, en el nostre cas. Clar, perquè anem a recordar, Delfín, vostè, expresident, vostè està pràcticament des dels inicis de l'associació. Sí, pràcticament des del principi, del segon any. Del segon any, és a dir, vostè des de l'any 2000, 2001, 2002... 2002. És quan entra vostè, 2001, està l'associació. Recorda vostè aquests inicis? Mira, jo vaig tenir la malaltia 3 anys sense diagnòstic.
i quan vam diagnosticar vaig anar a València, a l'Associació de Parkinson València, que és l'única que n'hi havia, i vaig estar 2 anys fent teràpies. I estient allí vaig parlar amb la presidenta i li vaig dir, vull fer una associació en Gandia. I llavors em va dir ella, en Gandia n'hi ha una associació feta ja des de fa un temps, i no havia fet ninguna publicitat ni la coneixia ningú. Vaig ficar en contacte amb ells i a partir d'ahir vaig començar a ficar-se en marxa l'associació realment. Mm. Cal donar-se a conèixer, perquè és important. Jo no s'havia fet ningun tipus de publicitat ni la coneixia ningú, ni tan siquiera en Gandia. Mm. I suposa, jo no sé, vosaltres, per un poc arrencar en l'evolució, vosaltres quan entreu en contacte amb l'associació? Jo entré en el 2009. Ah. Jo em posé malalta en el 2007, no sabia el que tenia, vaig tardar 2 anys en diagnosticar-me. I en 2 anys? 2 anys. I en el 2009, anant-me a casa, que venia al centre de salut, vaig passar per davant de la porta. I al veure-la em va llamar l'atenció i vaig entrar. I estava Delfín. Allí estava Delfín. Sí. I jo li vaig explicar el meu cas i em va dir, si les pastilles que t'han donat, que són per Parkinson, t'han millorat, no dubtes que és Parkinson. És l'única manera de saber-ho. Clar, perquè el primer tractament que es fa és el farmacològic. Sí. T'has estranyat, faltaren 2 anys per averiguar el diagnòstic. És molt fàcil en aquesta malaltia que passen 2 i 3 i hasta 4 anys, 5 anys sense saber el diagnòstic. Inclús s'han operat gent de coses de la cama, de qualsevol cosa, seguint que el que tenia era Parkinson. És un diagnòstic molt complicat. Ah. És per descarte. Que no té símptomes específics o evidents? A l'inici no. A l'inici costa molt d'averiguar. És una malaltia, des de logo. Bueno, jo estic en l'associació des de fa també 7 o 17 anys, que mon pare tenia Parkinson, i farà 3 anys que estic més involucrat en l'associació, no? Però és una malaltia que té moltes cares, molts símptomes, molt diversos. La gent probablement només coneix el que és el tremolor de la mà o del peu, però n'hi ha diversos Parkinsons, alguns d'ells més dolorosos i més complicats que aixòs, i des de logo el que tratem en l'associació últimament estem posant molt d'empenyo en que la gent descobrisca que n'hi ha no solució, perquè avui és incurable, i això és el primer que te diuen, però sí una gran millora a base de teràpies i a base de relacionar-se amb gent. Entonces això és tal vegada el que més empenyo estem posant últimament. Que us recordo que en la Safor n'hi ha més de 950 casos diagnosticats. Entonces, també pensem que n'hi ha altres ocults que no estan encara diagnosticats. Sí. Luego és un percentatge prou elevat que valdria la pena pues, fer coses perquè la gent s'arrimara i tratara de millorar la vida. Clar, perquè l'únic que es pot fer és, amb aquests tractaments que ara en parlarem, és mantenir la qualitat de vida, no? Exacte. El nivell de qualitat de vida dels malalts. Correcte. Jo mateix, ara en aquest moment, es fa 2 anys que no camine, he perdut el caminar. Sin embargo, des de fa un mes que està la fisio que tenim actualment està fent-me caminar, de manera que estic pensant ara que jo tinc 1 any d'edat, perquè estic passant a caminar una altra vegada. Però, Delfín, és difícil, és dur. Sí, clar que és dur, però hi ha que tirar avant. Necessita molta constància. Constància, no, sobretot. Delfín és un exemple viu de lo que significa la voluntat de millorar i donar i transmitir alegria de viure a pesar, no, d'ell, perquè hasta en fa no res pues era integrant del grup Parkinson Music, en el qual teníem guitarrista, bongos, pianista i el cantant que era Delfín. O sigui que li tira el cant. Està molt bé. Tota la vida m'ha agradat. Tota la vida. I manteix aquesta il·lusió. Entonces, en la gala lírica vostè estaria en el paraíso, en tanta música, tenia un compromís i no vaig poder anar-te. Perfecte. Dèiem la gala, però és la primera gala lírica, però vosaltres com a associació ja fèieu una... Sopars, no? Eren el que fèieu abans, una mena per a trobar-se tots. Sopar benefici, sopar de gala. Sopar de gala és el que fèieu. Traure benefici, per reunir-nos i traure benefici per tots un poquet. Aquesta gala lírica jo crec que voldríem que s'assentara dins de l'associació
una mica com lo que és la Run for Parkinson, que ja en portem 7 anys. Sí, que ara parlarem. Que està... Entonces, ens agradaria convertir-ho en un event anual, no només per la recaptació, sinó per juntar-nos la gent i disfrutar pues, de lo que van disfrutar. Sí, en esta gala. I evidentment, la Run for Parkinson, que és en maig, ara en parlarem, en principi el 8 de maig, tot depèn un poc de l'evolució, però també anireu actualitzant la informació en les xarxes socials, en Facebook, per exemple, esteu com a Parkinson Gandia, ahí la gent pot seguir-vos perfectament per estar assabentats de tot el que feu, però, clar, la gala l'heu pogut fer després d'aquests moments complicats, durs de la pandèmia. La Run for Parkinson, esperem que es puga fer sense problema, tot depèn de l'evolució, perquè teniu ganes, no?, de suposo, de tornar a recuperar, a retrobar-vos, ajuntar-vos, perquè suposo que haurà estat complicat el tema de la, durant el temps de la pandèmia. Ha sigut complicat i ha sigut un atras per a nosaltres. O sigui, ens ha sentat fatal. La pandèmia és una cosa que tots han perdut molt durant aquest temps, però n'hi ha que tirar avant i... Clar, perquè parlava que la teràpia que es presta també a través de l'associació és fonamental i això s'ha paralitzat durant la pandèmia i això té aquesta repercussió. No del tot, no, perquè es feia per internet, però clar, no és el mateix. No és el mateix fer tu els exercicis en casa que fer-los en l'associació en el fisioterapeuta davant. Ahí tenim que agrair des de luego de forma especial a l'equip que tenim de professionals en l'associació, perquè jo crec que han fet una labor més enllà del que és la faena o el treball. Han posat molt de carinyo, molt d'esforç en una situació com la que hem passat per a intentar mantindre tot el que hem pogut a base d'internet, el que és la teràpia i el contacte amb els malalts. N'hi ha que reconèixer-ho. És un equip professional que està en primera línia, podem dir, de les tres activitats que fem, fisio, logopèdia i psicoteràpia, són punteres en el treball. Clar, i a més d'aquesta qualitat professional, el que dieu, no, la implicació personal que tenen, que això sempre s'agraeix. Perquè on teniu la seu? On esteu ubicats? En carrer Gregori Mayans, número 29. Gregori Mayans, número 29 de Gandia. Ahí poden acostar-se les persones que vulguin, sobretot que vulguin saber, no?, o tenen dubtes o tenen sospites que poden tenir algun cas de Parkinson, poden acostar-se, a més d'anar al metge, sempre està bé trobar un cas similar al teu, que t'obri els ulls. Allí suposa que xerreu, jugueu, però sobretot, aquestes atencions, atenció terapèutica, comenteu-nos un poc. Hi ha que dir que aquest local, des de l'altre, avui per avui se mos ha quedat curt i que necessitem ampliar. Faltar un poc més. Sí, molt més. Això vol dir que feu moltes, moltes coses, moltes activitats, comenteu-nos. Han tingut que deixar-les, n'hi ha pacients que estan en llista d'espera per no poder fer les teràpies, per falta de lloc. D'espai. Les teràpies col·lectives, clar, tenen que ser molt reduïdes. Les teràpies individuals no n'hi ha problema, però les col·lectives ja han parlat en l'Ajuntament i estan fent tot el que poden. No és fàcil trobar un local que no siga... Té que ser gran. Clar, que reunisca les condicions que vosaltres necessiteu, sobretot l'espai ampli. Sí. Uns 800 metres, 800.000 metres. Ja per no menjar-nos definitivament, perquè en els anys que porto jo ja he canviat 4 voltes de local. 4 mudances. I això suposa posar els ordenadors. Sí. Ja. És un lío tremendo per posar-se al dia. Però bueno, esperem que vinga pronte. Has dit 4 mudances des de que estàs com a presidenta o des de que estàs en l'associació? Sí, bueno, si contem totes... molts anys estem parlant? Pues des del 2009. Des del 2009, si contem tots, són 7 mudances. En total 7 mudances. Ja està bé com per a trobar un lloc, de dir, d'ací no em menege, no?
Exacte. Ja seria hora. Volem una estabilitat que ens permetisca centrar els esforços i els recursos en el que més ens importa, que al final és el malalt i els cuidadors. És una malaltia que crea un malalt dependent i el dependent més pròxim normalment sempre és el familiar més pròxim. Sí. Entonces, sí que necessitaríem centrar tots els esforços ahí i no calfar-nos el cap en el tema de locals, podem, no podem, horaris, esta sala sí, esta no. Quina angoixa. El gran repte que tenim ara és aconseguir aquest local. Ah, però, bueno, de moment, i el que diuen que el que es fa públic és com si estiguera signat en notari, l'Ajuntament vos ha dit que està fent les gestions per a trobar un local adient. Correcte. Que cobrisca les vostres necessitats. Sí, així jo voldria agrair que sí que estan fent aquesta labor, estan intentant de totes, i crec que també estan fent la labor d'ajuda a l'associació a tres ajuntaments, de la Font, d'Oliva, de Xeraco, Berreguard, ajuntaments que en la seva manera estan apoyant-nos perquè volem donar-li una visió comarcal a l'associació. I de fet el nom des del primer moment és Gandia Safor. Gandia Safor, evidentment, ahí es queda. Eixa ajuda molt bé per part dels demés ajuntaments. Una línia de treball mancomunada a quien corresponda, ahí queda dit. Visita a Madrid per el 25 aniversari amb la Federació Nacional. Important ese treball coordinat, transversal, el estar tots junts. Esteu federats a nivell estatal. Sí, estem federats. A més, és important perquè la federació funciona molt bé, entenc jo que molt bé, abarca associacions més de 80, si no recordo mal, en tota Espanya, i hi ha un intercanvi de coneixements i d'apoyos molt important. Hem començat a considerar-nos que no fem mal les coses, perquè l'any passat, en una campanya de publicitat per a difondre el Parkinson, pues crec que fórem una de les associacions d'Espanya que més aconseguirien penetrar en tots els mitjans de comunicació de la comarca, i algun dels programes, per exemple, se me ve al cap el de Logopèdia, l'han reconegut com un programa pioner i que funciona molt bé i volen que es portem allí. O sea que és un punt d'encontre a nivell nacional, jo entenc que molt important. No volia que se'ns quedara pendent, estem parlant de terapeuta, de logopeda, compteu amb més equips? N'hi ha fisioterapeuta, logopeda, psicòloga, treballadora social. No? A banda del tema de l'espai, d'aquest local, que està al caure, de ben segur, teniu alguna altra reivindicació? No sé, se vos atén com a malalts i cuidadors en relació al Parkinson? Bueno, tenim molt bona relació en l'equip de neuròlegs de l'hospital. Així solen preocupar-se i atendre-nos. I pues a part d'això és... no sé. No hi ha més reivindicacions. Sí, home, jo m'atreveixo a fer-te'n una... Aprofiteu ara mateix. Un vehícul. Però clar, hasta que no tinguem la sede, pues el vehícul... Sí, algun vehicle adaptat per a recollir... Algun sistema de transport que poguem abarcar la comarca, que per nosaltres és molt important, perquè no ens quedar soles dins de Gandia. N'hi ha molta gent en altres pobles que per falta de desplaçament no poden acudir, entonces, eixe juntament en locals seria la gran reivindicació. Seria perfecte. Per afegir alguna cosa, jo diria que ja a llarg plaç ens fa falta també un centre de dia, que serà molt important. Està implícit en els 800 en el local. Metres. Estan ja pràcticament firmant els documents de col·laboració, crec jo. Delfín, hi ha moltes demandes, algunes necessitats encara per a cobrir, com pugui ser la del local, la d'aquest vehicle adaptat, però jo suposo, Delfín, que conforme va començar vostè en l'associació, conforme el que es... s'ha avançat, és molt. Moltíssim, de zero a l'infinit, l'infinit no, perquè no hem arribat, però s'ha avançat una barbaritat. No n'hi ha res, els estatuts només, i ni fent reunions ni fent res. I ara n'hi ha un equip completíssim que abarca totes les parcel·les de l'enfermetà. Estàs satisfet del treball realitzat? Sí, molt, molt. Bueno, al capdavant com a president, però ahí està vostè també en primera fila donant la cara. Jo no deixo d'estar en la associació.
col·laborant en tot. Una gran experiència que ens aporta sempre. Així és. Estem ja, ens queden pocs minuts. No oblidem, en principi, però anem seguint-vos per si hi ha canvis en les xarxes socials Parkinson Gandia. Si no, poden acudir a la seu. Gregori Mayans, número? 29. 29, en Gandia. 8 de maig, Ranford Parkinson. També són 5-6 anys fent-se, o 7 edicions. Aquesta crec que és la sèptima. La sèptima edició. També un moment fantàstic, no?, per a l'associació, per a tots els que esteu allí, no? Pues sí, intentem no passar de 600 persones per poder gestionar-ho amb nosaltres, perquè, clar, tot el que tragam, tot es queda per teràpies. Així és que, pues, que la gent estigui atentos. Parkinson Gandia, xarxes socials, per el moment que s'obriga el període d'inscripció, a comprar ahir, a participar de manera altruista completament, a més de caràcter solidari, per ajudar-vos en tota la tasca que feu. Que les administracions fan el que poden i la societat en general, pues, també està bé que estiguem al costat vostre. Anirem fent el seguiment, a veure si van acomplint-se aquestes reivindicacions. Moltíssimes gràcies. Sí, molt bé, no, donar-te les gràcies per donar-nos ocasió de parlar de tot això. És un plaer. Moltes gràcies, perquè una cosa que necessitem molt és difondre la malaltia, donar-li visibilitat com a primer pas per després atacar els problemes que té. Així és. Quan més pront es treballa, més va atenuant-se i millor és més alta és la qualitat de vida dels afectats per Parkinson, sense oblidar les necessitats que també tenen les persones que cuiden del malalt de Parkinson, que és fonamental. Correcte. Mari Carmen, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I fins la pròxima. Parlem. Que siga pronte. Posem el punt i final. Recorden, Associació Parkinson Gandia, a fora les xarxes socials com a Parkinson Gandia. Poden estar pendents, facin el seguiment per a saber, ostres, que ja està al caure la Run for Parkinson per a participar i no oblidar esta malaltia. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos un dia més. Ens acomiadem des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en Spa de la Platja de Gandia, el nostre escenari habitual. I nosaltres, encantats de la vida del Test de Magazine, ací a Teresa Fort. Fins al pròxim programa.